Jo diria, hem viscut dos fases, no? Dos períodes. Un primer que va ser, diguem-ne, el del xoc inicial, d'aquell dijous a 2 quarts de 3 de la tarda en què ens diuen que a les 5 tanquem col·legi, tanquem el centre i marxem tots cap a casa i no sabem quan tornarem. I la segona fase, diguem-ne, quan tot això ho vam tenir organitzat, quan tot això ja va estar estructurat, quan ja vam iniciar les plataformes per comunicar-nos i fer seguiment amb els alumnes, quan ja vam assumir, i tristament és dir-ho, que el Departament d'Educació té una prioritat, que són els seus centres, i després la resta, malgrat tot siguem escola de Catalunya, malgrat tot siguem centres sustentats en fons públics. Doncs bé, una segona fase que va ser, diguem-ne, la de dir, a veure, a nivell pedagògic això ja està estructurat, com afrontem la immediata realitat econòmica de la situació que ens porta a aquest procés, no? Mai de la vida havíem estat analitzant tants escenaris, tants balanços, tantes comptes d'explotació, tantes no sé què, tantes possibilitats, amb un objectiu molt clar i únic, com podrem sobreviure. Doncs malgrat aquesta situació de dubte en la que vivim, nosaltres des de Valls estem contents del que hem aconseguit, de que alumnes, de que famílies, de que professors hagin estat capaços de gestar una xarxa de comunicació durant aquest període que està donant molt bons fruits i que està pal·liant al màxim del possible la dificultat que comporta la distància en una tasca tan propera i tan personal com és la de l'educació. També me n'alegro i estic content de que tota la comunitat hagi pogut viure les virtuts, però també les mancances, els defectes i les impossibilitats d'això tan lloat, d'això tan elevat als altars, que és la tecnologia de la comunicació virtual. I, evidentment, per convicció personal i per compromís institucional, us demanar la intercessió del pare Claret perquè realment ens acompanyi en tot aquest procés, que ens ajudi a gestionar totes aquestes dificultats i que ens ajudi a continuar sent una institució de referència, en aquest cas a Valls, en aquest cas nostre, a la nostra comarca i en el nostre territori.